Ja hem celebrat que hem creat la nostra cooperativa. Ara toca posar-se a treballar i començar per la part més engrescadora. Imaginar, dissenyar i decidir conjuntament les regles que regiran el dia a dia de la nostra empresa. Com hem dit, les cooperatives estan constituïdes per persones que decideixen associar-se lliurement per dur a terme un objectiu comú. Aquesta associació de persones necessita establir unes normes i pautes de funcionament per regular les relacions entre elles i l'empresa. És com si un grup de persones participem d'un joc. Necessitem unes regles que siguin conegudes per tothom per tal que totes sapiguem de què va. A les cooperatives, les regles del joc són el reglament de règim intern, un acord intern i consensuat per totes les persones sòcies on es definirà aquesta manera de relacionar-se, així com les regles internes de la cooperativa. Alerta, no us feu un embolic entre el reglament de règim intern i els estatuts d'una cooperativa. A diferència dels estatuts, el reglament de règim intern és més flexible i no cal anar a una notaria cada vegada que es vol canviar. Són regles internes que es poden canviar fàcilment sempre i quan us poseu d'acord totes les persones sòcies. Per exemple, els membres d'una cooperativa poden decidir internament que a partir de les 5 de la tarda tothom pot plegar per tal de conciliar la vida personal amb la laboral. Si tothom hi està d'acord, això podria incorporar-se com a regla en el document. Sí, el fet que la cooperativa tingui regulat el seu règim de treball facilita trobar la resposta a cada situació. Per exemple, què passa si una persona treballadora té un familiar malalt a casa? La cooperativa podria preveure en el reglament de règim intern que, si passa això, la persona pot faltar a la feina tot el que necessiti, més enllà fins i tot del que diu la llei. Aquesta és la gràcia, i que les seves hores quedaran per fer quan pugui, en un banc d'hores cooperatiu. O, per altra banda, la llei diu que s'han de fer 22 dies de vacances com a mínim. Però potser, com a cooperativa, considereu que necessiteu més. Ah, genial, doncs al nostre reglament de règim intern posarem que ningú pagarà la seguretat social. A veure, no ens passem. Sota cap concepte, el reglament de règim intern facilitarà que s'incompleixi una llei. No, no es pot escriure un article en el reglament de règim intern que permeti que els treballadors de la cooperativa no paguin a la seguretat social. A una cooperativa som més lliures i més flexibles, però també haurem de tenir un reglament que estigui dins la legalitat i que permeti la viabilitat del projecte empresarial. Per exemple, si som un restaurant i la gent ve a sopar al vespre, no podrem aplicar allò de tancar a les 5 de la tarda o l'empresa farà fallida. El reglament de règim intern ha de permetre millorar les condicions de treball, reforçant així el model cooperatiu com a model de referència. Sempre anirà a favor del projecte. I amb això ja ho teniu. És el moment de decidir les regles del joc.